Tot comença amb una trucada. Cau, bon dia, la ten Felip, en què el puc ajudar? Hola, bon dia. Hola, bon dia. Truco de la biblioteca de Sant Joan de Vilatorrada, la biblioteca Cal Garifa. És perquè tenim els ordinadors, els telecentres, que no es connecten a internet. En tenim 8 i cap d'ells connecta a internet. Ens posa que no troba el servidor. I era a veure si poguéssiu passar algun dia d'aquests a mirar-vos-ho, a veure quin és el problema. Una incidència en els ordinadors i una trucada al centre d'atenció a l'usuari que Indra té al Parc Científic i Tecnològic de Lleida. Entrem en aquest call center per conèixer com funciona el servei tècnic que Indra ofereix als Puntic i Òmnia arreu de Catalunya. S'atenen cada dia milers de trucades i emails de temes i empreses diferents. Bueno, aquí ara mateix hi ha 5 CAUs, 5 centres d'atenció a l'usuari. Un se n'encarrega de Grupo Leche Pascual, tenim el Thyssen Group, que també és només per a aquest client, i a Prisa, és una empresa també que només se dona amb aquest client. Llavors tenim 2 CAUs, que seria el que estem ara mateix, i el CAU de la part de Madrid. Aquest és multiclient, disposen de servei per a més clients, com ara BBVA, també fan Ecoembes, bueno, Learning, fan moltes empreses. I nosaltres toquem una mica més la Generalitat. També toquem caixes com Caixa de Sabadell o Deutsche Bank. I per la Generalitat doncs fem departaments com el Departament d'Economia i Coneixement, l'Agència Tributària, la Generalitat, Governació, fem una mica això. I el Puntic, correcte, Punt Òmnia. És això més o menys el que fem des de Lleida. És una mica en què rebem trucades o rebem correus amb incidències i els atenem i bueno, valorem si ho podem resoldre nosaltres mateixos o bé ho passem al tècnic directament. Valorem què és, si és hardware o software, depenent de quin sigui, ho passem amb un grup de resolució o amb un altre. Sí, obri. Li sortirà una... Sí. Escrigui aquí CMD. Hola, bon dia, Javi. Bé, va fent per aquí. Mira, una coseta, tenim una incidència molt urgent. Acaba de trucar una usuària, sí, correcte, que no té internet al centre, d'acord? És un telecentre. O bé ens entra via correu electrònic o bé ens entra per telèfon. Doncs, bueno, atenem el que ens entri, valorem si és una consulta, si és una petició, si és una incidència. Llavors ho registrem a la nostra eina, que es diu, bueno, és una eina per registrar incidències o peticions. I llavors a partir d'aquí pues, analitzem què s'ha de fer. Si és un equip que no està funcionant, valorem si està garantia o si no ho està. I ho comprovem i si depenent de del que fos ho passem amb un grup o amb un altre. Bon dia, mira, sóc Ivan, te truco del CAU de Puntic. Trucàvem per preguntar sobre el tiquet 55-2-29-79-6. És sobre una incidència a la biblioteca Bon Pastor sobre un ordinador HP Compact 1502. Una vegada registrada la incidència, es posa en marxa el servei tècnic que surt de les oficines que Indra té a Barcelona. Xavier i José viatgen per tot Catalunya per tal de resoldre les incidències tècniques de software. Els hi acompanyem en una jornada de feina. Ens comenten quines són les incidències que avui porten anotades en el seu llibre de ruta. Avui hem sortit de la feina per anar a Sant Joan de Vilatorrada a resoldre una incidència d'un servidor Canon que s'ha de maquetar des de zero i deixar-ho funcionant. Hola, bon dia. El servei tècnic del Puntic, per una incidència que teniu. Sí, és pel tema dels ordinadors, els telecentres i la impressora, que no ens imprimeix bé. La impressora, van venir els informàtics de l'Ajuntament a mirar-s'ho i van connectar els ordinadors amb la impressora, però quan imprimim ens surt això. O sigui, comença a sortir fulls amb els codis aquests. Diverses memòries externes i una selecció de CDs, aquestes eines i els seus coneixements per tal de resoldre cada una de les incidències. Tenim un servidor que se li havia
patat la placa base i la font d'alimentació. Els tècnics de hardware van venir i van reparar aquesta incidència. I nosaltres ara els tècnics de software el que hem de fer és tornar a posar tot el sistema de nou. També tenim una impressora que va connectada en el mateix servidor que també s'haurà de configurar. I bueno, ens han comentat que tenen dos problemes d'internet, amb uns els hi funciona, amb uns altres no. Suposo que amb el nou servidor carregat tot el sistema i configurat tot de nou ja se solucionaran totes les incidències. Una prova de color de la impressora ens confirma que s'ha solucionat el problema. Nova aturada, en aquest cas a l'Òmnia de l'Associació de Veïns Font dels Capellans. Un ordinador no funciona, unes comprovacions tècniques i l'equip torna a arrencar el sistema operatiu. I acabem el recorregut al punt Òmnia de l'Associació de Veïns La Balconada de Manresa. Hola, bon dia. Bon dia. Venim pel servei tècnic per fer la incidència que teniu. Vale, és la meva màquina i bueno, la pantalla queda blava i no fa res. Totalment penjada. Sí, he intentat passar els gous i tampoc fa res. Ens han trobat que la màquina no engegava, sortia, com ha dit ella, una pantalla de color blau i el que hem fet és un reset a la BIOS. Amb això hem recuperat el sistema, hem pogut volcar el Ghost i ara estem configurant el sistema, deixant doncs, l'Internet Explorer, el Mozilla, tot configurat perquè no tingui que modificar res i ja deixar-ho tot engestit. L'ordenador no engegava, la pantalla ficava blava i ara parece que va. Vale, no? O sea que problema resuelto. Han vingut aviat, han solucionat gairebé tot i bueno, res. Han tenido que venir más de una vez, però no, bien. Completem d'aquesta manera el llibre de ruta amb què havíem sortit a primera hora del matí. De tornada cap a les oficines centrals, és el moment de fer balanç de la jornada. Doncs ara estem tornant cap a l'oficina. Hem solucionat tres incidències, una del servidor Canon, una altra d'una màquina que no engegava i una altra que al principi semblava que no iniciava el sistema operatiu, però després s'ha solucionat. I ara arribarem a l'oficina i el que farem és tancar aquestes incidències.